a donar unes petites instruccions per poder fer una versió del tema del These Boots Are Made for Walking amb guitarra acústica solista. Per això farem servir la tècnica del fingerstyle o fingerpicking. El fingerpicking seria més aviat dos baixos alternats o tres. El fingerstyle ja és com la guitarra clàssica, és a dir, que pots complicar-ho tant com vulguis. Fingerpicking sonaria així. Si us hi fixeu, faig un acord, dos baixos o tres baixos. Depèn de com ho tinguis d'automatitzat. És molt fàcil fer tres baixos si només fas tres baixos. A la que poses ja no està tan clar. Així que si només fem dos baixos ja estarà bé. Sol, posarem a l'acord a la manera del Merle Travis, amb el pols a dalt, agafant la sisena. I atenció, aquí és do, sèptima, si sèptima, aixequem el dit i mi un altre cop. I aquí empalmaríem amb... Passa que ha sonat molt abrupte. Ara farem la versió ràpidament posant això, un baix de boogie-boogie. Ara ja el plantejament és de guitarra clàssica, en el sentit que la línia de baix i la línia melòdica són diferents i es desdibuixa l'acord, ja no pots tenir l'acord posat necessàriament, tot i que no és impossible de fer-ho. Jo ja m'ho plantejo més com un seguit de notes greus i unes agudes que es troben en algun lloc i aquí sí, torno l'acord. Podríem escriure amb tablatura. Anem a la A. Aquí ja no he fet boogie-boogie, no m'atreveixo. I igual que abans.